Infantament, d'Àngels Blasco Ros. Espero a la saleta d'estar. Més aviat desespero. M'he desmaiat només entrar al quiròfan. La dona m'ha demanat que en surti i no faci més nosa. Sento un esgarip intens i em criden perquè és imminent. Torno a entrar-hi. La prenc de la mà, que m'estén amb ànsia. Tota ella es contrau. Crida i s'esforça com un colós suportant el pes del món. Jo, dempeus, al seu costat, espantat, però no vull decebre-la. De sobte, la calma que precedeix la tempesta. Un respirar profund, la fortor de l'existència. Un crit poderós i triomfant. I tot seguit, un nou cor que batega al ritme dels nostres. Murmuris al voltant, assentiment de caps i un plor que trenca l'atmosfera reclamant la vida. Ella em somriu. Jo la beso i tinc la impressió que el fill, recolzat ara sobre el seu pit, ens mira. Heu escoltat Infantament d'Àngels Blasco Ros.